Hola, avui venim a presentar-vos a les nostres mares. Soc la Ingrid i la meva mare es diu Susana. Jo soc la Danae i la meva mare es diu Bea. Jo sóc la Maria i la meva mare es diu Isabel. Aquesta és la meva mare. Amb la seva manera d'estimar i cuidar m'ha ensenyat que mai m'he de rendir. Ha estat el meu refugi en els dies difícils i la meva alegria en els bons moments. Gràcies a ella he après què significa estimar de veritat i cuidar sense esperar res a canvi. Aquest vídeo és una petita manera de recordar-li com d'especial és i com d'orgullosa estic de ser la seva filla. Avui us vull presentar la dona que realment mou el món. És sense cap dubte una de les persones més valentes i fortes que conec. No es rendeix mai davant de res i per mi és el millor exemple de lluita i generositat. Tinc una sort immensa de tenir-la al meu costat, de rebre els seus consells i de sentir el seu suport incondicional. És el meu pilar i és la persona que millor em cuida. Feliç dia, mama, ets la millor. Ella és la meva mare, la meva millor amiga, la que ha estat per a mi sempre i sé que estarà passi el que passi. És una lluitadora, sempre hem sigut les tres contra tot, la meva germana, ella i jo. Tot el que s'ha proposat per nosaltres ho ha aconseguit, estant ella sola. Ha pogut sortir endavant i donar-nos a mi i a la meva germana els millors dels regals, com és una família. No podria dir en un sol text l'agraïda que estic. El que sí que sé segur és que de gran vull ser com ella. És la millor. Feliç dia de la mare!